Claudieta? On m'has dit que està el Farina? Ui, mira, se n'ha anat a l'estació per a replegar a una amiga que va conèixer en el Moulin Rouge. Quan el meu home tocava l'orgue. Xica, i no tens cels? Igual es tracta d'una amiga que va ajudar a fer les melodies. Al Farina estic segura que no necessitava ninguna ajuda. Chica Claudieta, ¿y tú qué sabes? Si va a estar en el Moulin Rouge desde el 20 anys fins als 35. Algun duo debe de fer, dic jo, i més en frança. I tu coneixes aquesta amiga que han anat a buscar a l'estació? Mira, jo sols l'he vist en fotos. ¿Y es templado? ¿Y a tú qué? Que siga templado, que no te prou en lo que tens en casa. Mira, pureta, a esta podía ser la reina fallera de l'any que ve. Però de què vas? Si tu en això ja no pintes res, com en tot. Que ves, estàs en fadrina. No tens que donar explicacions a ningú home. Veritat, Jerónima? No, tant com que no tens que donar explicacions a ningú home, és un dir. Pues si quan et s'arrima algú dones poques explicacions, sempre diuen de tu el mateix. Eixa s'emporta amb un paperet. Pues miren vostès, jo des de ja fa temps necessite una bala de paper sencera i a pesar d'això encara estic fadrina. Si li dius a un home el paper que necessites per a torcar-te, s'assustarà. El que et diguen que tu torques amb un paperet vol dir que eres massa meticulosa. O siga, que hauria de ser més oberta. Lo que me faltava a mi per sentir. I sa més oberta? Jo li ho explique, molt sentit. Ara li ho explique jo. A esta, i perdóneme, però a esta no la van elegir reina fallera de Ljubljana perquè d'oberta que era sempre anava escarrada. Aixina de clar, que te coneguen. En aquell any no era jo l'alcalde. Hauria de ser... Sí, home, sí. Que poca memòria tens. Va ser el que et va donar a tu la vara. Per a que digueres que sí i carregar-te els morts. Calixto, que els morts es carreguen els de les funeràries. Els altres morts. I el Sant Gregori és de boig. Sí, és de boig dels animals exòtics. No vos preocupeu, perquè jo, com a tenient alcalde d'ixos poblats, ja he cridat als indios mapuches que monten les seues xaboles i que es toquen la trutuca i així poden espantar els animals salvatges. És veritat. Justet la setmana passada el meu marit va cridar als indios, al jefe indio per telèfon, i encara que jo no vaig entendre res de res, perquè parlaven raro, pel que vaig deduir, pegaet a la porta, és que en vindran més que al festival. Al festival este que van fer este estiu allà a l'Arenal, amb un Tomés, però espera, que és que estos vindran nuets del tot. Ja veig xerreta, que estos es costarà més barat, perquè com van nuets, cagaran al vol. Desvan, no caldrà fer perforacions. Sí, ja està bé. No estaria de més que farem un ballet. L'orquestra porta un rato tocant i no li feu ni cas, Jerónima, dime, ¿tú vas a bailar en el mundo o en mí? Dona, ara que ja s'ha picat la sotana de l'André, faré amb ell el primer ball. I segons el que passe, ja et diré. Ai, que desagradable eres. Bé, Jerónima,
I tot siga per Santa Clara. Casimira, tu vaya aquí. Que la tua dona no estava massa bé i he vingut sol. Uy, qué bé. Volia, vaig. Jo me l'aplaude, la meva. Home, que no, Vinga, Calisto, vinga, vemos. Mira, yo como estoy padrina en estos momentos voy a buscar un chico guapo y temporal para bailar en mí. ¿Qué sentís por ahí que digo que sos el alcalde? No, l'alcalde sí. El alcalde soy yo. Era un imposto. En este programa. Calista, Dime, Casimira. com el feina tarda més de lo normal, Una miqueta, sí. podríem fer la rifa, no et pareix? Aniríem adelantant. Vas a fer el cerdo que està en el corral de la Pachecana, el corral de la Pache. Com has dit, Ah, no. Ara vinc. El cerdo! Eh? El cerdo volando va! ¡Y vos el premio de la comparsa! Casimira, ¿estás segura que el vas a posar allí? I tant! El cerdo allí no està. Però si li vaig ficar el menjar i tot, El menjar està. El cerdo no. però li vaig ficar el menjar i tot perquè no s'aprimara. No està. Ai, Señor alcalde, donemos el número de la policía per a denunciar el robo, perquè això serà un robo veritat. Dono, robo és el que mos fan a nosaltres, els funcionaris, que mos han rebaixat el sou, pureta? Veritat. I els pensionistes que els han congelat la pensió. Això sí. Això sí. Però... Però que desaparega un cerdo, tenir la porta oberta, això pareix més bé una fuga. Sí. ¿Vosotros no creu que per un cerdo no val la pena molestar a l'autoritat? Mira, jo com dices coses no entenc, i parlant de fugues m'han recordat que el meu home ja fa un ratet que se n'ha anat a per la Berete i vaig a controlar-lo. Ara vi, torno en seguida, Sí, sí. Forta. Y verás tú el premio. Home, Pep, a l'autoritat. Si mira que els molesten vegades a la setmana. I a usaes i cauen cerdos. És que n'hi ha així. Es una tontería. Podem quedar-nos igual. ¿No te pareix? Pues yo creo que sí. Mira, hasta el meu home l'han denunciat en 2 o 3 ocasions i per més que diga qui és, no li volen coples. El paperet a casa i en la
Ja veus? Tu lo que penses de caca. Mira esta. Sols faltaria que el condonaren. Per supost. Si l'altre dia van denunciar el cotxe que estava esperant a que li entregueren uno a la porta de l'església. I jo, per més que vas rogar i prerrogar, no va valdre ni la novena Santa Clara. Saps què vaig fer? Què vas fer? Doncs mira, es va fer que em donaren el número de filiació del difunt per a que li enviaran a ell el butlletí de denúncia. I van entregar? Ai, sí, van entregar. Ens van fer esperar fins que van rellenar el butlletí de denúncia. I una vegada rellenat, Ancelo a l'ataúd. Sí, había quedat en el Farina que quan em passara un poc la europea tornaria. No t'ha passat? On està? Que no el veig. Gotera, altra vegada sí. El més, què és això que dus baix del braç? Tu tranquil, eh? Vaig quedar en el Farina que quan em passara la europea tornaria. I lo de baix del braç és un gran. O no? En ese no. En l'altre espavilat. En l'altre. En ese. Això? Sí. Això és la vidriola per als índios, per a la replega de les missions dels índios Mapuche. I això és que ha buscat el Gerrepa per a que mos toquen la trutuca i Sant Gregori. Gotereta, tu no saps que la replegar per a les missions la fem els capellans? No sé, mundos, que no s'entera. Com han estat de moda en fer-se els capellans torraets, el que es coneix com els capellans al dimoni, la replega per a les missions ara la tenim que fer és que no provem el vi. Perdó. És que no provem el vi de missa. Però, en el mundo, no li faig a cas al Gotereta que jo no he fet ningú bàndol en aquest sentit. No. Casimira, Dime. per què no pegues una miradeta a veure si ese cerdo és el que tu li vares fer la senyal? Me pensé que vas a comprovar-ho. Ves, ves que... Sí. Gotera. Vine para Què acá. vol l'altra vegada? Tot el dia igual, eh? Vine, no fuiste. Que sol vull mirar-li el cul. A mi? A mi? A mi sí, el tinc igual que tots. A mi? Al cerdo, home, vol mirar el cul. El cerdo. L'has sentit? Sí. El Jarreta li l'has de mirar. A dice. Mira com corre. Mira. Segur que el té de pata negra, Cuida, al meu home més te val que el deixes tranquil·let, perquè si no t'agarraré jo i sabràs el que és bo. A veure, aclarim-vos d'una vegada que la gent que ha comprat els numerets volen saber quin és el cerdo que es rifa. I així n'hi ha molts, ui, Així que aclarim-vos. Casimira, Dime. vine i veuràs com segur que és este el que tu li vares fer la Comencis senyal. a veure. Que m'han furtat el cerdo. El cerdo, que m'han furtat abans. Ala, això va juntar amb Este és Meu. com que una vidriola per indios mapuches, Home, clar, mira, no. Pobre cerdo meu. A mi malament. Cerdo meu. A mi malament. Ves, correres. Jerónima,
Calixto, món a l'infierno, que l'hace pols. Compraré un altre. Buscar qui toca l'orgue per preguntar-li qui és el xerreta. Tu toques l'orgue? No, jo no toque l'orgue, no. Jo me n'eche batuta i toque piano de manilla. Tu toques l'orgue? Tocar no sé si toques, però cantar... Un altre que volia tocar-me el cul. Jo no toque l'orgue. L'orgue el toca aquell. Però per a veure'ls entrascarnar a missa. Ni ja estàs de bona missa. Preguntar-te a tu, indio faula llarga, a on és el xerreta? Per preguntar-li què és el que vol de mi. De tu, Sí, de mi. estic segur que quan et pesca ni les plomes, macho, ni les plomes. Però si vens per el tema de Sant Gregori, espera un momentet i ara el cride. Gerreta, is, que així tens l'indio mapuche i afanya que d'un astral... Oi, Collons, és que siga un indio de veritat. Tu, Tito Real, que el ball de disfraços va ser la setmana passada. Ni no ser Tito Real, ni ser Gregorite. Tú llamar l'altre día para que no tocar tu tuca. Tú preguntar, indio, ¿tú tocas tu tuca en San Gregorio? Yo, Gregorite, jefe de indios mapuches, arribar como una merla por ahora desde Palafanga, a espantarte els animals exòtics, les puces i les gaelles. Marillo, és capaç de carregar-se el xerreta. Canalla, Jo soc Martí Papas. te ho vaig dir o no te ho vaig dir? Dis-ho. Sí, sí. Te gastaràs tots els diners per limpiar els animals de Sant Gregori i, com sempre, no n'aclarirà ni una. Com sempre, rei. I tu, Gregori P, tira la pipa a la pa. Torna't a Palafanga a veure la hora o en el ave o en lo que te done la gana. Però mira, te vaig a manar una faena. D'ací uns dies te'n tornes a Cara Vila i espantes els pardals que allí han fet niu. Ara, tira! Sí, També. però vine quan jo no estiga, eh? No siga cosa que el poble es quede sense alcalde. Quin discurs. Quin problema. Ha perdut el vol! Ja t'agarraré jo un cas allà. Collons, entre l'índio i la meva dona me porten fregit. Mira, que suat. Ni que n'haga de tener uns compañeros en bicicleta. Collons. Sols faltaria que mos ompligueren Sant Gregori d'índios mapuches. Que si els adomesticarem una miqueta, com a atracció turística, no estaria gens malament. Jarreta, deixa't estar d'indios mapuches que ja han fet prou l'indio i Sant Gregori, ja. Ja ho tenim bé, ja.
Ai, xiquets, ha tardat perquè m'ha tocat anar-me a peu a l'estació. Sí, i el meu marit m'ha dit que el tren d'una hora de retras. I com tot estava fosc, me n'ha tornat. Ai, quan no te ha faltat la carraca de Canós. Isa sí que marxava, Isa. Dono, la culpa de que no llega transport no la té l'autoritat. La té el poble, perquè després dels parquis que hem fet, vam fer una enquesta per a tornar a ficar la panderola per anar al port i a l'estació. I la varen perdre. La panderola? Mos en el mundo, que vostè t'estudis. L'enquesta van perdre's. Una cabeza. Oye, si me van a pasar. Vale, ya. Com papà. Sèptima estació. Farina! Com jo presumir d'altura. I resos. Front de l'altar, li demaneu a Santa Clara un dinet per a mesclar. Per a mesclar en el cacau del capellà. Ja, deixa el que no en pau, que ja es parla prou en estos temps, home. ¿Qué encara ha vingut el Farina? Pues no. Sí, tarda ja. Pues podrían hacer la rifa y apuntar el número que isca en la pizarra. Jerónima, ¿vas a hacer la cosa de la rifa? Mira, ahora me vas. ¿Has ficado tots els números que van vendre? I és que no van vendre també. Així no existien aún d'ixos números, ja tindríem el sardo per a l'any que ve. I dices que mos estalviaríem. Això què és? Tancats. No. Número d'aixòs tancats. No, tranquil, que no mos tancarà ningú. Me'n vaig a penedir, ves a bona volta. A la saca tot. Collons, com se nota que aquestes festes són de barri. Esta orquestra què? Fa més descans que ha tocat? Sí. Això en el clus no passa, Ja, mire si ve per ahí.
colla de la bandera de la Domina ahora te la dale una manera muy lista. El mercado no es muy template, el negocio no está muy mal. Pero bueno, estoy ya querido. Me tienes que contar si voy a cambiar mal, si la gent ha canviat y, collons, que tinc que cantar. No et preocupes. Canta algo per fer festa i picant. Algo per fer festa y picant. No ballaremos que els andallos pesen. Jo mirava cap amunt, perquè jo també tinc molts amics a este poble, i me diuen, tu connecta't a internet, i jo veig la Plana al Dia i el periòdic.com, i vaig veure una notícia que havien ficat un platillo volador en una plaça i dic, collons que em caurà al cap, no fica pa mi. Molt bonica la plaça, una vedet com jo i sense escenari. I l'escenari? Xica Coralito, sí tenim a la comissió. El porrat que han preparat per a tu, per a quan actues. I a les autoritats. Me'n vaig un moment, a veure. Bona nit. Vostè és l'alcalde. Sí, senyorita, sí. I està casat? No. Pues recordes que quan acabe d'actuar passa per el meu camerino i jo li ensenyaré molt de món. Ai, vostè és el de les perretes. Bé, bona nit. Bona nit. També ho deia, també. Mira, com este. Búscate el de grana, Qui sospeden perretes a casa vinguen molt bé. Ai, espera. Pepe! Buenas, Pepe. Te recordes de mí. El meu primer novio. De la memoriaca, jo la Cora, no recordes? Pues ve que la recordades a l'alquimia de la Rosarito. Serà qüestió d'anar a cantar un prop, perquè pel que pagueu, que espere que siga algo, serà millor que actue. Claudieta, cariño, ayúdale a la Moralito a prepararse. Jo t'ajudo a lo que vulguis, bonica. Fiat de les de poble. Per cert, cuidau amb la rabosa del Canadà. Sí. Rabosa platejada del Canadà, para qui no ho entenga, zorro plateado del Canadà. Això me pareix més con I del terme. Del terme. Senyores i senyors, amics del barri Santa Clara, tinc avui l'honor de presentar per a tots vosaltres a la número 1 indiscutible al Moulin Rouge, en París, la Coralito. Porque me pica y se esconde y no la puedo echar
que saltaba por mi traje haciendo burla de mi furor. Su impertinencia me da coraje y cómo logré coger la vida. Para este infame que estoy buscando, para este infame no hay salvación. No hay salvación. Yo descansaba leyendo una novela preciosa cuando esta pulga insolente vino a ponerme nerviosa. Ya 4 veces se me ha escapado cuando he creído cazarla yo, y por lo mucho que me ha picado para esta pulga tan indiscreta. Como la pille entre mis manos, no habrá perdón. No habrá perdón. Aunque perdí mi sosiego por una pulga imprudente, voy a quedarme tranquila, pues conseguí dar la muerte. Ya más no corre, ya más no pica, entre mis manos por fin murió. A su reposo vuelve esta chica y por lo tanto, señores míos, ha terminado completamente esta canción. Sí, esta canción. Moni, bonita, y te acompañaré al camerino para cambiarte. A veure si esta chica dura braves o què. No sé. Jo t'assegures que no. Li cau la ploma! Bueno. Jo recordava la Coralito per la seva planta. Però és que, a més, hi ha que veure com canta. Home, jo m'ha emocionat. De sentir-la cantar, m'ha pensat. Però tu creus que a Santa Clara li haurà paregut bé aquesta actuació? Jo crec que sí. Xafarina, i esta vedet cobra molt? Home, així ha vingut per l'amistat que es professem ella i jo. Però, si és que vols contractar-la per alguna actuació a l'Ajuntament, parla primer amb l'oposició, que igual alguna puritana no li pareix bé. Che, així el consejal de festes sóc jo. I faré el que em passe per els nassos. Mira, me'n vaig un moment al camerino d'una Coralito a veure si ella està disposta a ballar i ella. Che, quieto parado, tírame así. Quin dia d'us vull, Mira que tu, quan es tracta de festa, sempre tens el bolsillo ben obert. I mira per on, tu també, a l'any que venia d'eleccions. Sí. I com isca un partit de l'oposició, vos faran una auditoria, o com es diga això, i vos pillaran els dos en 40.000 empedraos. I els dos tancats. Dona, si usted té l'empedraos... No, home, no. Si ella ho diu pels adoquins que quedaran sols a l'Ajuntament. Bueno, jo vull que arreplegar-lo de les cucanyes, que tinc que deixar-ho tot arreglaet, i vull que aprofitar este rato. Fins després. Vinga, adéu. Tu, Farina, i esta vedette que tornarà a cantar o què? Perquè si no, jo me'n vaig a casa. Mira el capellanet, i pareixia mento. Sí, en el mundo sí. Jo li ho comentaré a la meva amiga Coralito i tornarà a cantar. Però abans, jo voldria agrair al públic la seva assistència a este porrat de Santa Clara, on s'han menjat faves a porrillo, i la mistela que ens hem begut ha tacat el pit a més de un.
Marina, a mí no. Pues, fora del budget, a mi no em feu ni una goteta. Home, i tant. Mira, anem a brindar. Visca Santa Clara, patrona d'emborratxers. Visca! Visca la Mistela i les faves d'este porrat. Visca! Che, pureta, ¿de qué no te vas al camerino de la Coralito y ahí si es que les acompañaven? Que estan tardant una miqueta massa. Ara me'n vaig. Però cuida't, que avui en dia en els comentaris d'internet se sap tot. Heu vist que bona està la vedeta? És cert que actuaven en molt brujer? Clar, i tant. A esta podien contratar-la para la representació de les reines. Pegaríem el cou. El cómo pegaríamos nosotros la oposición. Ahora, que si ve de Baez... De Baez ningú frare pega cabotaes. I més els capellans, pues en el curt que tenim el jornal, tenim que cobrar fins per batejar. Escolteu, escolteu. Acaba de dir-nos la Coralito que per tancar la seva actuació cantarà unes quantes cançons més. I més a més, sense cobrar-nos ni un euro. Imagineu-vos que vemos i si nosotros. Que tapa de bufarina la tesorera. Ja no farà falta que li ho demanes tu. Xica, tu podries fer un favor? Tu li podries dir a la vedet que vinguin a fer-nos unes actuacions a la parròquia per treure uns dinerets per a les ànimes del purgatori? Clar que sí, home. Per els euros, lo que faci falta, mossèn, lo que faci falta. El purgatori? Però me de Déu! Si va dir el senyor obispo que l'havien tirat i que no volien fer-lo nou, és que allà dalt no en queda ni un. Ni un. Bé, deixem aquestes discussions. I com ja m'han anunciat que la Coralito està preparada, volguera, abans de la seva actuació, acabar la meva representació agraint al respectable la seva benevolència, pues ser els primers de la llista poc de temps ens ha donat per a preparar com cal les taules d'este porrat. Per totes aquestes raons, vull que la megafonia anuncia així com Déu mana als que avui han intervengut, perquè si la Coralito és bona, els actors són collonuts. I no es menegen després de les butaques, perquè serà la Coralito la que tancarà l'acte. Actors principals, l'alcalde Pepe Batuta, José Pascual Peris. La tresorera Jerónima, Berta Ibáñez. El concejal de festes, el Chejreta, José Enrique Muñoz. La dona del concejal, pureta, Paula Orenga. El president de les festes del barri, el Farina, José María Broc. La dona del president, Claudieta, Sandra Ortiz. Nos en el mundo, Carlos Ventura. Calixto, Jorge Menero. Rosarito, Irina Basso. Casimira, María Dolores Marco.
Juanito el Borrachet, Jesús Patón. El Indi Mapuche, Antonio Torres. Amb la col·laboració dels xiquets Paula García, Nieves Sánchez, Paula Menero, Alba Redón, César Capella i Abel Sebastià. Portadors de peana, Jorge Ramón, Juan Carlos Bort, Chimo Torner i Tomàs Ramos. Les clavarieses Lucía Martínez, Susana Martínez, Mari Carmen Martínez, Mercedes Cervigón i Antonia Cervigón. Mare de Déu de la Misericòrdia, Juan Antonio Urbaneja. Sant Blai, José Vicente Sebastià. Els músics, Nilamón Mateo i Toni Franz. Introducció, Eva Torres. Apuntador, Toni Angulo. Director, César Capella. L'escriptor de l'obra, Paco Ventura i Fonfria. I la que ara us parla, Aida Bort. I tot això amb l'estel·lar actuació de la Coralito. També voldríem donar les gràcies a totes aquelles persones que directa o indirectament han fet que en poc de temps aquest sainet cobrarà vida, especialment als establiments que ens han venut les entrades, Formatges Tere, Carnisseria Sandra Ortiz, Menjador i Inforcopi. Moltíssimes gràcies. També agrair a l'artista del nostre monument, Javi Capella, per pintar-nos el tapís de l'escenari. Així també com a Megafonia Piquer, què faríem sense vosaltres? I com no, a tu, Paco, per confiar en nosaltres per tercer any consecutiu. I esperem que les idees no se t'acaben i puguem seguir treballant junts. Gràcies per la vostra assistència i si Santa Clara ens ho permet, l'any que ve, ací o al Pallà, tornarem. Molt bona vesprada. Senyores i senyors, amb tots vostès i per tancar este porrat, la Coralito. Moltes gràcies i bona vesprada. De revista. Llevo más plumas que nadie, lentejuelas que es lo bueno,
Los hombres no me perdonan, no me muera por ello, pero estoy grave por que estudia página quiero. Y es que soy amable, y es que soy sensible, dicen que amable, dicen que accesible, dicen que probable, dicen que posible. Yo soy la bebé de un teatro de revista. Empecé siendo corista y como fui chica lista, aquí me ven de revista, de revista.